La presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó, ha visitat aquest matí la població de Vilaseca. Es tracta de la primera visita oficial que fa Llauradó en aquesta població des que és presidenta. Com és tradicional, Llauradó ha signat en el llibre oficial de visites de l'Ajuntament, després de saludar bona part de la Corporació Municipal. També ha estat, de fet, la primera vegada que algú escriu en aquest document oficial des que Pere Segura és alcalde de Vilaseca. Al seu torn, la presidenta ha estat obsequiada amb el llibre Vilaseca, camí de mar, que recull la història de la vila amb imatges dels indrets més significatius del municipi. La trobada ha servit com a primera presa de contacte entre els representants d'ambdues administracions i per conèixer sobre el terreny els àmbits de col·laboració mútua. Avui és una visita una miqueta perquè també vegi la Diputació exactament totes les coses que hi participa amb el nostre municipi, que són moltes i que és una part fonamental i essencial, i al revés, vull dir, hi ha moltes qüestions que constantment hi col·laborem amb la institució. Sí. És bo de que ens convidin per veure doncs, in situ doncs, tota l'activitat i tots els projectes que els municipis tenen previstos ara en l'actualitat i també en un futur doncs, més immediat, per veure de quina manera podem establir col·laboracions i coordinar-nos.